a totes i a tots aquí que voleu compartir una estona del vostre temps, un divendres per la vesprada, nosaltres per a un acte cultural. De nou ens trobem així per donar a la llum pública l'anuari que recopila una part dels treballs d'investigació que venen de l'Institut i membres col·laboradors sobre temes del nostre poble. Una altra part encara s'està treballant i confiem que prompte es puguem mostrar i que nisquen nous treballs més per a un futur. Volguera expressar l'agraïment als col·laboradors i socis, realment els socis i la gent que han col·laborat d'alguna altra manera, a les institucions que ens han fet el recolzament econòmic i a més de suport logístic en moltes ocasions, a l'Ajuntament, quan tenim així representació, perquè l'alcalde com diversos regidors, l'Institut d'Alacant i de Cultura, Giraldert, que també ens ha ajudat econòmicament, i enguany hem tingut per primera volta també l'ajuda de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, la qual cosa també està satisfet, queda satisfet d'això. Agraïm al públic l'assistència i també volia al personal de la Casa de la Cultura, no vull que se me quede això per l'aire, perquè a voltes, però sense el personal que ens ha ajudat molt, no se podia haver muntat tot este acte. Bé, pel que fa al contingut, avui tenim entre nosaltres a José Emilio, del qual parlarem una miqueta més, i anem a començar explicant el contingut de la revista. És una revista miscel·lània, hem anat alternant, està a la 5ª, i hem anat alternant per casualitats. Una vegada fa un número general, el segon monogràfic, el tercer general, el quart monogràfic, i este ha sigut també un número general que té temes diversos, des de ciències, arxivística, història, lingüística, valencià, en fi, diversos. Bé, en aquest número comencem en l'article de la doctora Susana Llorenç, arxivera d'Alacant, i que va fer la seva tesi precisament sobre la documentació de l'arxiu d'Oriola. I en aquest treball que presentem així, Susana ja fou col·laboradora nostra en el llibre que feu precisament Clara, i ella ha actuat com a companya aportant un article seu, que és ja una amiga i col·laboradora de costum. I en este és un treball sobre arxivística i fa un estudi diplomàtic dels documents que se troben en el llibre dels privilegis d'Oriola. Aquí, com veu, com se passa? Que no ho veig. En aquestes col·laboracions de recerca, aquí tenim este primer article, i en ell Susana mostra, a banda de fer l'estudi tècnic de la diplomàtica d'aquests documents, trobem coses curioses per a nosaltres, com per exemple, com Guardamar que ha avançat diners al rei Jaume II, i com que Guardamar li ha avançat diners, en aquest cas Guardamar queda eximit de pagament de certs impostos. Tenim també un comentari sobre les salines de Guardamar, que ara són de la Mata i ja quasi no tenim res de Guardamar, però en aquell temps eren de Guardamar, i també com a conseqüència de la guerra dels dos Pérez, per el qual és ceremoniós, aquí tenim un litigi, perquè Guardamar fos reduïda a la categoria d'aliat d'Oriola per haver-se posat en la banda contrària. D'estos i altres documents, Susana fa un estudi prou complet en la part tècnica d'arxivística i després per a nosaltres, encara que no siguin tècnics en aquesta matèria, però sí que veiem aquí part dels documents que aporten una part de coneixement a la nostra història. En aquest treball, sí que no volia comentar ara perquè és després el que farà José Emilio, és el treball motiu de la conferència, és precisament sobre el paisatge, com ha canviat el paisatge en Guardamar. Un article crec que és de molta actualitat, que tots els temes aquests, però jo no vull estendre més, perquè ja després ells ho faran més. Me toca a mi, és la primera volta que he tingut la sort de poder col·laborar de manera escrita, i aquí se trata d'uns documents que aparegueren en l'Ajuntament de Guardamar i que curiosament hauria d'haver arribat a altres ajuntaments
la zona, però s'han perdut. José Luis estigué en mi, estigué fent un recorregut en Almohadí, en alguns d'aquests puestos, i se trata d'una petició que feu el rei Carles III, bueno, realment la feu un tècnic seu, que era Pedro Franco d'Ávila, que era el verdader impulsor d'aquest document, però demanava que en tots els pobles dels regnes d'Espanya, grans o petits, totes les persones que trobaren alguna curiositat o algo de la naturalesa digne de figurar en el que abans eren els gabinets d'història natural, que després se feren els museus, es fon la base dels museus, que se lliuraren el permís del corregidor d'Oriola i del governador d'Oriola per a que se donaren al rei. És a dir, se tractava, al fer aquest treball, a mi una de les coses que al final m'ha xocat més de tot això, a banda de que he après molt, és que quan se parla de la il·lustració, se diu que el despotisme il·lustrat significava, bueno, se definia perquè tot per al poble però sense el poble. Bueno, doncs jo, al fer aquest treball, m'he trobat una cosa que no és exactament així. Parla de lo que avui en dia se diu ciència ciutadana. Últimament hi ha un sentit molt científic i pensen que la població pot ajudar a que la ciència se fa, o sigui, poden ajudar a fer ciència. Doncs bé, jo crec que si no ens trobem, si no en un dels primers casos, ja en el segle XVIII, 1776, en el segle XVIII, en què ja se demana a la gent del poble que faci ciència. És a dir, se li demanava que si trobava exemplars de tal, i per a facilitar-lo se li fa un detall de tots els animals, plantes de la mar, de tot tipus, molt ben detallat. És un document, la veritat que és un petit tractat d'història natural. Doncs el meu treball va precisament de la contribució que se feu aquí en la governació d'Oriola. Fom pobra la contribució, podia haver sigut millor, ahir dic alguna cosa, però tampoc fom pitjor que en altres llocs d'Espanya. Estava dintre de lo normal. Però vaja, jo destacaria això, el fet que en aquesta il·lustració Pedro Franco d'Ávila animava a la gent a que col·laborara des dels seus pobles a fer ciència, que era la que en aquest moment era el desig de servir al poble. En aquest treball, no ha pogut venir l'autor, Francesc Lloca, fon primer un treball de divulgació, fent una conferència que feia gràcies a la Gola, en llenguatge mariner valencià, però després ha seguit treballant i ha fet un treball d'investigació, perquè ha portat nova documentació. I aquí es mostra coses molt curioses de la llengua del mariner. Jo m'he enterat de moltes paraules que ara no me'n recorde, però per a mi han sigut desconegudes completament, del nom de les veles, de 3 o 4 noms, dels caps, dels barcos. Jo m'he quedat que se m'obliden els noms, però és molt, molt curiós i és una pena perquè és possiblement, igual que en tots els oficis tenen un llenguatge específic, i com que molts d'aquests oficis van desapareixent, per a viure van desapareixent, el vocabulari associat a ells també desapareix. I aleshores, que hi hagi un document com aquests que recollisca aquest llenguatge, té prou valor. A banda que molts de vosaltres, que sigueu gent de la mar o tingueu relació amb això, segur que quan llegiu reconeixereu molts d'estos. Jo d'aquí destaque el que moltes voltes heu comentat, és que aquí en Guardamar, potser que vosaltres ho hem parlat moltes voltes, per dir anem caminant, no dic caminar, nosaltres diguem navegar. Un xiquet ja navega, quan navegar és un llenguatge mariner, doncs aquí en Guardamar tenim aquesta peculiaritat. Bé. En este tenim l'origen de la festa medieval, de les festes moros i cristians, també la transcripció d'una xerrada que feu Miguel Ángel González, que no sé si ha pogut venir. Perdó. Tenim aquí, ens contem en ell. Home, jo m'alegra que estiguem aquí tant Susana com Miguel Ángel, que tot i que som de fora, han tingut la delicadesa de venir, sinó que quedem molt complaguts per la vostra presència. Bé, doncs en este cas se trata d'una xerrada que se feu per a ajudar a la commemoració de les festes de moros i cristians, i molts de nosaltres ens enterarem en aquest moment, jo per almenys,
de que les festes de moros i cristians no són un invent ni d'Alcoi ni del segle passat ni una moda d'ara, encara que sí que és possible que molts pobles s'hagin apuntat, sinó que se remunta a orígens medievals i de l'edat moderna. I té relació amb les festes del Corpus, amb festes reials, és a dir, festes militars, i tot això el professor Miguel Ángel González s'ho conjugina tot molt bé per a donar-nos una visió que per a mi m'ha resultat molt curiosa i molt agradable d'enterar-me de l'origen de les festes de moros i cristians. Bueno, doncs aquí estem. En este treball, el fons un encàrrec que ens feu la Federació Valenciana d'Instituts d'Estudis Comarcals i Locals, als quals nosaltres estem adherits, i ens demana que diverses comarques del País Valencià fem una anàlisi de com havien anat els resultats electorals en la comarca. Este treball en realitat hauria d'haver eixit per l'any que ve, perquè s'ha fet en el 2015 i seria per l'any que ve. El que ocorre és que com estem en període de que, bueno, quan se feu aquest treball en període electoral, ens pareix interessant incloure-lo perquè se fa una visió de diversos autors sobre el fet del canvi que ha hagut en l'estructura de política que ha hagut en la Vega Baixa. Altres comarques ho farem des del seu lloc i nosaltres tinguérem este. Jo crec que no se m'ha quedat ja ningú, no? El teu te'n deixem parlar. Bé, i després d'estos treballs ve l'apartat en què hi ha les coses que hem fet, que s'ha quitjat de l'institut. Aquí tenim el cas de la xerrada del sopar cultural, on vingué Fernando Vera. Aquí també la presentació del baluart de l'any passat. Este és el congrés que tinguem en València de l'Institut d'Estudis Comarcals i Locals. Aquí tenim l'acte de la xerrada de Feliciana López sobre el PBT i sobre l'arma de Guardamar, un estudi comparatiu. Aquí una foto on estem en la trobada que fem en l'Institut d'Estudis Comarcals i Locals de la província d'Alacant. Anualment fem un parell de reunions per veure, compartir experiències, veure com ens va, comentar. I aquí enguany ens toca aquí en Guardamar, i aquí està la foto. I això és una fotografia de la Fira del Llibre, en la Fira del Llibre en Alacant també tenim uns dies en què els instituts d'estudis locals posem ahir els nostres treballs, les nostres revistes, i la gent pot conèixer-ho tot i pot adquirir-lo. I a banda dels actes generals, aquí els membres del nostre institut també fan coses. Aquí tenim José Pérez en la xerrada del Dia de l'Arbre. Este és el cartell en el qual Ferran feu una xerrada també molt interessant en el Casal de la Música. Aquí la presentació del llibre de Manolo Quesada. Este és la presentació d'un llibre de Jesús Millán, que és este company d'ací, que és un nou soci, que és d'Oriola, professor de la Universitat de València, i s'ha fet soci de l'institut, i com a soci, quan algú fa alguna col·laboració, algun treball, el tenim aquí, que algun dels seus llibres està ressenyat, i aquesta és l'exposició de fotografia en la que participa també Joaquín Verdú, el conseller aquí, que és company nostre també. És a dir, que hem intentat recollir no sols les activitats que fa l'institut institucionalment, sinó també el que fan els nostres membres col·laboradors. I per últim, en l'apartat de ressenyes, el que solem és fer obrir també a la gent obres i treballs, llibres, que pensem que paga la pena. Aquí, en aquest cas, tenim un del nostre company, Pepe Carmona, sobre els queixants en l'Església, fet per Javier Montesinos, que crec que està per aquí també. Un sobre l'economia del cànyam, aquí en el Baix Segura, que l'ha fet este company d'Oriola, Jesús Millán. Aquest és un treball curiós perquè el cànyam aquí s'ha conegut. Jo no sé que els que teniu la meva edat segur que heu conegut alguna cosa del cànyam. No molt abundat, perquè Guardamar no és molt abundat, però segur que hem vist les arramadores i tot això. I aquí, en la comarca, en Callosa fou molt important, tota aquesta xarxa. Doncs bé, en este llibre, que és d'un alemà, és la tesi doctoral d'un alemà, el professor Jesús Millán l'ha comentat, l'ha traduït i ha resultat un treball prou interessant. I me paregué que pagava la pena per tractar-se també de coses comarcals nostres i de l'Horta, i el varen incloure.
I, per últim, en aquests dos casos, una de les idees que tenim des de l'Institut és popularitzar la ciència, divulgar la ciència, i aquí tenim el comentari de dos obres. Una d'elles és una revista que fa el professorat de la Marina Alta, és una revista de divulgació científica, i aleshores també ens pareix important que la divulgació no se faci soles des de les universitats, que tampoc se fa molt, hauria de fer-se més encara, però que seria el seu, sinó que també, en aquest cas, professors dels instituts de la Marina Alta fan la seva revista prou digna de divulgació de ciències. I en aquest altre cas, el nom de plantes és una obra magna, en el sentit literal de la paraula, és un llibre prou consistent, en el qual diversos autors posen els noms de les plantes de tota la flora pràcticament dels països catalans, diverses varietats de noms, sinonímies i algunes de les propietats. Bé, i això seria en el que consta el que és el contingut, la part literària de la revista. La part gràfica, l'haureu estat mirant, la part gràfica, primer comentar la part literària, la part gràfica tenim aquí els dibuixos del nostre company Francesc Aracil, que han estat adornant, complementant, no és un ornament soles, complementant els diversos apartats que se pot fer. Aquí jo tinc que destacar la idea d'equilibri en aquest moviment del cos humà. No sé quina haurà sigut la seva idea, però a mi sí m'ha encantat. No sé si és un estudi pròpiament dit, però sí que dona una sensació d'equilibri i moviment, de dinamicitat de les figures humanes. Aquí tenim dos exemples de col·laboració tercera i en la col·laboració de divulgació, i de l'últim aquí, els comentaris. De totes maneres, com l'autor està aquí, tenim la sort de comptar en ell, si algú li vol comentar alguna cosa a vostè. Bé, jo crec que no m'he deixat així res, ja que us he anomenat a tots. Bé, i ara queda presentar a José Emilio Martínez. Jo en una descarte diria que per mi, a banda de company, molts no el coneixereu, però ara segur que sí ja és, que és oriundo de Guardamar, sa mare és d'aquí de Guardamar, de família de Jopa, no sé si tenen iguals reapodos en aquest que us conegam, però no sé, ja Rosarito, com en Guardamar tampoc serà difícil fer Rosaritos, n'hi ha moltes, i quan l'elegí de col·laborar, a banda que estava ja fa un temps insistint en fer alguna cosa per Guardamar, quan ha pogut, des de l'últim, ha complit la paraula, i ara també diria que vindria encantat a fer la xerrada. José Emilio Martínez Pérez és doctor en Biologia per la Universitat d'Alacant. La seva tesi doctoral tracta sobre els efectes ecològics dels canvis d'usos del sòl. Actualment és responsable tècnic de la unitat de cartografia de recursos naturals d'esta universitat. El seu treball se centra en l'assessorament tècnic i investigació en l'àrea d'ecologia, aplicant els sistemes d'informació geogràfica, ferramenta que és essencial per al desenvolupament de nombrosos projectes relacionats amb l'anàlisi del medi ambient i els seus components a diverses escales. Coneix la problemàtica associada al canvi d'usos del sòl i en l'estructura del paisatge, que és precisament el tema d'avui, així com les seues implicacions territorials sobre la vegetació i sobre la fauna. Ha participat i participa com a investigador en projectes on els sistemes d'informació geogràfica s'han convertit en un instrument més apropiat per a la resolució de problemes sobre la gestió sostenible dels recursos i del territori. Les seues col·laboracions comprenen la participació en congressos, cursos i conferències de diferents àmbits, i he de dir que ell mateix ha impartit aquí en Guardamar, fa 5 o 6 anys ja, per almenys, els cursos d'estil de la Universitat d'Alacant, que s'han encarregat, també fou un dels professors que impartia els meus cursos aquí, és a dir, que no és nou tampoc en esta plaça, així com publicacions nacionals i internacionals, on destaca recentment la seva participació en l'Atles d'aus nidificants de la província d'Alacant, que fou publicat aquest any passat. Bé, així aquí, per raons tan tècniques de coneixements com sentimentals, que estàs en 10 pobles, entre la teva gent, doncs ara José Emilio il·lustrarà
sobre els canvis de paisatge en Guardamar. Tot és això. Molt bé. Crec que en tot el que ha dit Pep resta dir res més, no? Molt agraït en primer lloc tant a l'Institut d'Estudis, la persona de Pep Candela i la resta de companys o de components del citat institut que ja he conegut, aquesta temporada. Encantat. També encantat que aquesta xerrada o que es faci servir el que és un treball d'investigació, encara que haguera pogut ser molt més extens, però per la premura i per compromís en Candela l'abriguaren només els canvis més recents dins del municipi, i sí que m'agradaria que fos un motiu o una excusa per recapacitar, per veure què ha ocorregut al nostre territori, quines errades hem comès i com podríem resoldre aquestes errades i què fer d'ací endavant. Com veieu, el títol de la xerrada es correspon en el títol de l'article que es presenta a la revista Baluart, però és una temàtica, o almenys he intentat que fos més divulgativa. En primer lloc, el que hem de dir és que ens trobem en un territori que no és natural. Fa més de 50.000 anys que l'home està present en tots els territoris valencians i, com no, en el territori de la comarca del Baix Segura, el territori de Guardamar, on les restes arqueològiques que es trobaren, molt rellevants des del punt de vista científic i històric. És a dir, que tot l'entorn està transformat. N'hi ha una empremta molt important, molt potent de l'home dins del territori, i ja Cabanilles, al segle XVIII, el va posar de manifest en la nostra comunitat o al nostre país. Al paso que se multiplicaba nuestra especie y la agricultura, se rozaban y talaban los cerros y las faldas de los montes sin cuidado jamás de replantarlas. És a dir, que estava posant de manifest un dels primers impactes ambientals, que era llevar tota la vegetació natural, els boscos, per fer una transformació dirigida principalment a la urbanització o la domesticació, podríem dir, d'aquest territori per acomodar-lo als seus habitats. Però què trobem en el nostre entorn més proper? Ens trobem, segons la Unió Europea i segons la gent que habita aquests territoris, en un espai d'una gran riquesa des del punt de vista ecològic. En aquest mapa de la Unió Europea o d'Europa podem veure la distribució de terres de cultiu amb importants valors naturals, és a dir, valors ecològics, d'alta biodiversitat, etc. I encara que no es puga veure des del fons possiblement, sí que tota aquesta vessant nord de la Mediterrània, que ha sigut ocupada per l'home, com ja he dit, des de fa mil·lennis, en aquesta transformació s'ha aconseguit que aquests espais tinguin una elevada riquesa natural. De fet, es cataloga l'horta com un dels sistemes agraris exclusius del nostre entorn. Aquests 6 cercles que es poden veure a la pantalla són els 6 espais d'horta que resten actualment a tota la Unió Europea, en tota Europa. Com veieu, són espais molt reduïts i nosaltres tenim la sort de tenir l'horta valenciana i, com no, l'horta del Baix Segura. És a dir, dels 6 punts d'horta que es conserven dins d'Europa, nosaltres tenim 2. Només en aquest punt de partida, o en aquest punt d'eixida, podem dir que ens trobem en una situació problemàtica perquè el que ha ocorregut podria haver passat la història d'una altra manera. Quins problemes es troben al voltant de la realitat de l'horta? L'horta és una realitat molt complexa. Hi tenim tota una sèrie de variables, sobretot lligada a la propietat de les terres,
N'hi ha una dispersió, una difusió d'aquesta propietat, precisament perquè les herències fan que la propietat vagi partint-se. I a banda d'això ens trobem també en una àrea, en un dèficit hídric important, on l'aigua és l'element fonamental per poder treure-li partit i per poder desenvolupar un sistema agrícola com cal. Què ha ocorregut als últims anys en la conca mediterrània, sobretot en la vessant nord, encara que malauradament els problemes, els defectes, les errades que hem comès a la zona nord estan repetint-se en la zona sud. Tots els països del nord d'Àfrica els diuen que ells també volen desenvolupament i que ells també volen fer un creixement i tenir riquesa. I estan repetint el mateix esquema que nosaltres fèrem servir fa unes quantes dècades. Quins són els processos? Per una banda tenim els processos naturals, els matollars, les praderes, que poden, segons els efectes o segons el sistema ecològic, per anar en qualsevol direcció. Tornar-se en una vegetació amb més qualitat, els boscos, el matollar de major qualitat, però si n'hi ha processos com els incendis forestals, per exemple, podem tornar a un sistema de matollar. Quan entra en joc la mà de l'home, ens trobem en diferents possibilitats, que és el que ha ocorregut. Per una banda, si es veu que el sistema agrícola pot explotar-se d'una manera més intensiva, es produeix la intensificació, la industrialització d'aquest cultiu, amb els problemes que també suposa el tema de l'abús de químics, de fitosanitaris, etc. Per altra banda, l'abandonament, que és un dels problemes més greus que es poden trobar. Perquè l'abandonament suposa el deixar de treure profit a la terra, però també el deixar d'invertir energia, de deixar d'invertir treball en aquesta terra. El que ens comporta processos erosius, el deixar les terres, processos d'introducció d'espècies que no són el més desitjables possibles, les colonitzadores, si n'hi ha també processos d'impacte que es poden transformar en una vegetació que siga més pirofítica o poc adaptable per al ramat, i això suposa també un important impacte. Però sobretot, que és el que ha ocorregut en la major part dels jocs, ha sigut la urbanització, la transformació, la pèrdua de terreny forestal o de terreny agrícola per passar a un sistema pràcticament urbà. Pot ser que pensàrem que el creixement de qualsevol població hauria d'anar encaminada cap a aquest urbanisme. Podria ser, però n'hi havia altres solucions que hagueren sigut potser millors des del punt de vista ambiental. Processos com l'abandonament de l'horta. Aquesta fotografia no és d'ací, és de l'horta de Sant Joan d'Alacant, també un sistema d'horta tradicional que fou també abandonat i ara es veu com ha corregut per ací envoltat de grans edificis. Per altra banda, la intensificació dels sistemes agrícoles, però sobretot la introducció d'aquesta pressió humana sobre espais ambientalment interessants, com poden ser els espais húmids que tenim molt a prop, les salines o altres sistemes que són també interessants. Quin és el principal problema? La rapidesa en què es produeixen els canvis. Aquesta velocitat. Així en aquest esquema tenim, comencem fa més de 5.000 generacions la fase de caçadors, després d'aquesta fase agrària fa només 400 generacions, i a partir de la revolució industrial, en només 10 generacions, s'ha produït una introducció molt alta d'energia en el sistema, que és el que ha provocat precisament aquest desajust o aquests problemes en l'equilibri del sistema. Quina és la principal causa de pèrdua de biodiversitat, segons els estudis que s'han fet?
tenim des de la sobreexplotació dels sistemes, la contaminació, la introducció d'espècies invasives, però principalment la degradació o la pèrdua dels hàbitats. És a dir, l'horta és un hàbitat, és un sistema que s'ha creat de manera artificial per la mà de l'home, com la totalitat dels sistemes agrícoles, i que malauradament, si s'abandona o s'urbanitza, tenim el problema de la pèrdua d'aquest hàbitat o la degradació en el millor dels casos. Quins són els factors d'impacte per l'urbanització dels sistemes d'horta? En primer lloc, el que havia comentat abans, la dispersió extrema en fragmentació del territori. Van creant-se o es creen illes naturals, que també des d'un punt de vista de la gestió responsable, des del punt de vista de la gestió sostenible, és interessant conservar, encara que siguin petites taques de vegetació natural dins dels sistemes urbanitzats molt transformats, és important mantenir aquestes illes naturals. Per altra banda, la indisciplina urbanística. No s'ha planificat tot el que cal. Hi ha hagut una escassa planificació. S'han perdut sòl i elements d'un alt valor, com podria ser també no solament des del punt de vista econòmic, la part agrícola o la producció agrícola, sinó també que s'han perdut molts dels elements del patrimoni cultural del poble. Ja no sent parlar, o és molt estrany sentir parlar, en una llengua, com deia abans Pecandé, la llengua marinera, la llengua també lligada a la terra o als processos de la terra. Això va desapareixent. I tot això desemboca en aquesta banalització del paisatge tradicional. No tenim un sentiment ja no de propietat, sinó de pertinença a un sistema agrícola tradicional, a un sistema que són els nostres arrels, és la nostra història, i que hem de respectar i que hem de conviure en aquesta evolució i ser partícips d'aquesta evolució. Així tenim un exemple del que ha ocorregut en altres sistemes agrícoles. Això és el Fòndor, per als que no el coneguen. I aquí el que s'ha volgut representar, això va ser un altre treball d'investigació al Departament d'Ecologia, i era la importància de la desaparició de les bardisses, tots els elements lineals de vegetació natural que es feien servir per separar els bancals i les diferents propietats. Un dels problemes que s'han detectat des del punt de vista ecològic, des del punt de vista de la biodiversitat, és precisament la desaparició, l'eliminació d'aquestes bardisses de vegetació natural que acollien i es feien servir de niu de diferents espècies d'aus, com refugi per altres espècies terrestres, com a banc de llavors per a la recuperació espontània dels terrenys o de les parcel·les abandonades dels voltants d'aquestes bardisses. És a dir, són elements als que no prestem molta importància o normalment els veiem com un element més dins del paisatge, però que realment tenen el seu paper important des d'un punt de vista ecològic. Ahí, en la part de dalt, tinc una fotografia, no sé si es veu bé, que és la representació d'una d'aquestes bardisses separant dos parcel·les de cultiu. La pressió humana és el principal responsable d'aquests problemes. Així teniu l'evolució de la població recent al municipi de Guardamar. Comentaven abans de començar la xerrada que s'ha duplicat la població. En aquesta primera data, 1998, n'hi havia censats 8.500 habitants pràcticament, i 2013, que és l'última data que n'hi ha enregistrada a l'Institut Valencià d'Estadística, són pràcticament de 7.000 habitants. És a dir, s'ha produït una duplicació, s'ha duplicat la població, la gent que pressiona sobre aquest sistema. Altre problema afegit en aquest procés és precisament l'origen d'aquesta població. En aquest gràfic de Tartas podeu veure en blau el 60%
és població nacional, població espanyola, podríem dir, però la resta d'elements, és a dir, tenim un 30% pràcticament en aquest color taronja que procedeix de la Unió Europea i un 12% en aquest color més roig que procedeix de la resta d'Europa, d'Àfrica, d'Amèrica o de la resta del món. És a dir, que hi ha una barreja cultural també molt important que contribueix normalment a aquesta pèrdua del sentiment de pertinença d'un espai que només coneix la gent o molt menys poca gent al voltant de la qual es desenvolupava el sistema aeri. En altres municipis, també la província d'Alacant, ha corregut el mateix problema. N'hi ha hagut una introducció molt important de població forània i això ha produït també aquesta desvirtualització del sistema perquè ells no tenen el sentiment de pertinença. En molts dels casos, que és una cosa que ens preocupa i que sempre estem intentant lluitar per aconseguir aquesta integració real dins de municipis. Que no siga, entre cometes, un gueto de població estrangera o de població resident, però que no és representada dins del municipi. Què ha ocorregut en els últims anys al municipi de Guardamar? Així tenim dues fotografies aèries d'aquest municipi. La primera d'elles al voltant del 90, de 1987, i l'altra fotografia que és molt més recent, de 2014. Aquesta taca que es veu així és on està instal·lada, és el Moncayo, la torre dels americans. Per protecció militar posa la taca i així ja sap tot el món on es troba. Però com a elements destacats sí que podem veure tot el desenvolupament del tram final del riu Segura, aquesta obra que es va fer quan les pluges sí que eren una amenaça. Ara ja estem oblidant un poc tota aquella història de grans pluges i les inundacions, tota la problemàtica associada a aquests problemes climàtics. Ahí queda aquesta resta, el tram final de Segura, com un element important en les últimes dècades, aquest canvi important que ha anat paral·lel també a aquest canvi en la fisonomia del municipi. Com podeu comprovar, aquest era el nucli original i com s'ha anat escampant com una taca d'oli per tot el territori, a més desenvolupant-se grans vies de comunicació que han servit també per incentivar aquesta construcció. I molts dels espais que abans, recentment, als anys 90, eren ocupats pel sistema agrícola, ara estan ocupats per un sistema urbanitzat. És a dir, com deien abans, s'ha produït un segellat, una desaparició, una pèrdua del sistema agrícola tradicional i ha sigut reemplaçat precisament per un sistema urbanitzat. Així tenim una ampliació d'alguns dels llocs on es veu de forma més patent aquest canvi, com per exemple l'àrea del Raso, era tot un sistema dedicat a l'agricultura, amb bases de reg, parcel·lat completament, i ha passat a un sistema completament urbanitzat. I en aquesta instantània, l'àrea del port esportiu, que com deia, el tram final, tota l'obra que es va fer de canalització del tram final del riu Segura i després el desenvolupament d'aquest sistema per a crear el port esportiu, que abans eren terrenys que estaven encara que llergs, ocupats per vegetació natural i per la sorra de la Pineda, però que es va transformar posteriorment. Per a fer l'anàlisi de canvi d'usos del sòl
quantificar o intentar quantificar la importància d'aquest canvi, hem fet servir dues cartografies oficials. Una pertany al projecte Colline Land Cover, que s'ocupa de fer una cartografia de tota la Unió Europea per unificar criteris i per veure com es transforma el territori des del punt de vista ambiental en tota Europa. I l'altra cartografia pertany al projecte SIOSE del Ministeri, que també es fa servir per veure com es fa aquest canvi del territori i quines repercussions pot tenir. Per això també aquest canvi en el detall, en les taques així a la cartografia del Colline són més grans perquè es fa servir imatge satèl·lit en una resolució més baixa. I així al projecte SIOSE, l'escala de treball, si esteu acostumats o si heu de servir mapes en algun moment, és aproximadament de 50.000. Però el que ens interessava així era veure en grans números com s'havia produït aquest canvi. Així tenim la primera quantificació dels usos del sòl de manera general al municipi de Guardamar. Tenim en aquest color més tostadet l'any 90 i en el color groc l'any 2011, que són els 2 anys de referència de la cartografia. Així veieu els usos artificials, que es poden resumir pràcticament en els espais urbans. La part agrícola, com ha sofert una caiguda molt important. La part forestal, en un discret increment, i després l'espai humit, que n'hi ha un xicotet tros dins del municipi, s'ha mantingut pràcticament igual, el mateix que els cossos d'aigua, un petit increment en aquest període de temps. Però perquè veieu, està representat en hectàrees i en estos tres, artificial, agrícola i forestal, es pot resumir el canvi que s'ha produït al municipi. En xifres, què ha ocorregut? Tenim que als anys 90 n'hi havia pràcticament 180 hectàrees o el 5% del territori dedicat a les àrees urbanitzades i en 2011 tenim pràcticament 600 hectàrees, és a dir, al voltant del 17% del territori dedicat a urbanisme. N'hi ha hagut un creixement net de més de 400 hectàrees dedicades a les àrees urbanes. Què ha ocorregut en els espais agrícoles? Als anys 90 encara n'hi havia una dependència econòmica molt gran des del punt de vista de l'agricultura. Teníem més de 2.000 hectàrees dedicades a usos agrícoles. Què ha ocorregut? Que això suposava més del 60% del municipi, del territori del municipi. Al 2011, veient que la superfície agrícola escassament arriba als 1.200, a les 1.200 hectàrees. És a dir, el 34% del municipi. N'hi ha hagut una pèrdua neta de pràcticament 1.000 hectàrees dedicades a l'agricultura. Com veieu, l'impacte en només 20 anys ha sigut molt fort. En el terreny forestal hem passat de 1.125 hectàrees aproximadament a l'any 90 a 1.600 hectàrees a l'any 2011. És a dir, n'hi ha hagut un increment de pràcticament 500 hectàrees. I la resta d'elements, com veieu, han sigut xicotets canvis que no són rellevants des d'un punt de vista ecològic, encara que la presència d'un gran cos d'aigua o una làmina d'aigua permanent és també molt important des del punt de vista de les aus que estan associades als sistemes humits. Com a resumen, podem dir que s'ha produït una consolidació i una expansió urbana junt a l'abandonament agrícola. Ahí tenim també un parell d'instantànies
com abans he ensenyat, i tenim aquesta consolidació i ampliació del nucli urbà principal. Aquest era el nucli de Guardamar, com s'ha consolidat i s'ha anat ampliant. I així, per exemple, tenim a l'àrea del Moncayo la instal·lació de noves infraestructures viàries i també les urbanitzacions que han anat creixent a costa de llevar espai agrícola. Quina ha sigut la transició o com s'ha produït aquest procés? Si analitzem des del punt de vista de l'any 90, tenim aquest total de 180 hectàrees dedicades a l'ús urbà. Per arribar a les pràcticament 600 hectàrees de l'any 2011, ha ocorregut tot això. S'han llevat més de 340 hectàrees al sistema agrícola i aproximadament unes 90 hectàrees al sistema forestal. Què ha ocorregut en el sistema agrícola? Per arribar de les 2.158 hectàrees que teníem al començament de la història per acabar en aquestes 1.200 hectàrees, veient que n'hi ha hagut una pèrdua important i que només s'han conservat aquestes 1.169, 1.170 hectàrees. I el terreny forestal, que sí que s'ha produït un creixement, llevant-les principalment per abandonament de terres agrícoles, de l'espai agrícola. Dins d'aquesta anàlisi de canvis de territori, d'usos del sòl, es sol fer una superposició dels dos mapes i es trau un anàlisi que es diu en ecologia l'índex-capa, anàlisi KIA, i que fa referència tant a un any com a un altre, al 90 com a 2011. Què vol dir aquesta taula? El més important, si prenem com a referència el vol de l'any 90 o el mapa d'usos del sòl de l'any 90, veient en referència a l'any 2011 que s'ha produït un canvi molt important. Quan les xifres són pròximes a 1 vol dir que s'ha mantingut, però quan les xifres són molt més xicotetes i s'apropen a 0 vol dir que n'hi ha hagut un canvi important. És a dir, els espais urbans a l'any 90 es mantenen en el seu lloc, però l'any 2011 n'hi ha hagut aquest creixement tan important, ha suposat el canvi d'usos del territori en una superfície molt gran i per això no n'hi ha una correspondència entre un any i l'altre. El sistema agrícola a l'any 2011 es manté, el que resta d'aquest sistema agrícola es manté pràcticament al mateix lloc, però sí que n'hi ha hagut un canvi molt important des de l'any 90. I el sistema forestal també s'ha produït un canvi important que, com hem vist, ha suposat l'abandonament de terres agrícoles. És a dir, que aquest índex que va de 0 a 1, en aquest cas es mostra pràcticament 0,50, el que ha suposat un canvi molt important des del punt de vista del sistema. Així el veureu d'una forma més gràfica i més simple. Les pèrdues i guanys entre l'any 1990 i 2011. L'espai forestal, que ha ocorregut? Un creixement. L'espai agrícola, una baixada molt important de pràcticament 1.000 hectàrees, i l'espai artificial, és a dir, l'espai urbà, un increment, un augment de més de 400 hectàrees. Com veieu, en aquest balanç sí que es veu de manera gràfica molt més simple que ha ocorregut aquestes pèrdues i aquests guanys dins dels usos del sòl del territori. Quins han sigut els elements que han contribuït a aquest canvi net en les urbanitzacions? Com es pot veure així en aquest gràfic, pràcticament tot l'espai que s'ha incrementat
des del punt de vista urbà, pertanyia al sistema agrícola tradicional. I una part important, aquestes pràcticament 90 hectàrees, formaven part del sistema de vegetació natural, de l'espai forestal del municipi. Què ha ocorregut en l'espai agrícola? Quins han sigut els elements que han contribuït a aquest canvi net? Tenim, per una banda, l'abandonament de terres i el creixement d'aquest espai forestal en més de 500 hectàrees i tota la superfície que li ha llevat la urbanització. Com veieu en aquest gràfic, d'una manera molt més simple sí que podem veure com s'ha produït aquest canvi i quantificat. Quins són els problemes d'aquest canvi? Pense que pràcticament hem anat comentant-los al llarg de la jornada. En primer lloc, la fragmentació del territori, perquè es fa d'una manera, no es fa d'una manera homogènia, sinó que es fa d'una manera dispersa, es va urbanitzant de manera salpicada pel territori. Aquesta pèrdua important de sòls agraris en un elevat valor tant agrícola com ecològic, l'abandonament del territori, aquesta banalització del paisatge, el segellat del sòl, sota el formigó de les àrees urbanes, una part molt important d'impacte visual, que des del punt de vista del paisatge sols atraure, és un dels elements pels quals la gent sol elegir un destí turístic o un destí residencial per viure o per passar una temporada, però tenir el risc d'aquest impacte visual, la banalització del paisatge, com deia, la degradació d'una gran part d'aquests espais associats a l'economia agrícola. És a dir, s'ha produït una transformació del paisatge amb greus conseqüències tant ambientals, econòmiques com socials. Quin és el principal problema des del punt de vista ecològic? Que tenint un sistema, com deia abans, quan ensenyava la diapositiva de la Unió Europea i dels 6 sistemes d'horta que resten només en l'actualitat, tenint un sistema amb camps i canals plens de vida. El que és necessari és apropar-se i veure'ls des de prop. Els arbres, els canals, és a dir, tots els elements que formen part del regadiu tradicional i del sistema d'horta. En alguns dels treballs que s'han fet prop d'ací, a la Vega Baixa del Segura, dins del Departament d'Ecologia, sí que s'ha detectat o s'ha vist que els sistemes de cultiu, els sistemes agrícoles tradicionals, acollen una gran riquesa d'espècies, principalment d'espècies d'aus, d'insectes, i també elevades taxes de diversitat o de biodiversitat. En comparació amb altres sistemes propers, com podria ser la vegetació ruderal, en espais que han sigut abandonats o que són transitats, apareixen les nitròfiles i altres espècies d'ambients degradats, o els elements propis de saladar, que són espais també poc propicis per a una gran explosió de biodiversitat, encara que tenen una riquesa molt important des del punt de vista entomològic i botànic. Què hem de fer? La recepta és molt clara. Per poder conservar la biodiversitat d'un espai, hem de conservar els ecosistemes i això suposa conservar els sistemes i el paisatge d'una regió, d'un poble, d'un municipi, perquè és el que comporta dins o que té dins tota aquesta riquesa i tota aquesta diversitat. Necessitem trobar una estructura adequada des del punt de vista de l'ecologia del paisatge. El paisatge es divideix en diferents elements, les diferents taques,
que formen part del parcel·lari, els corredors, que podrien ser perfectament les bardisses o els sistemes d'arbres que es posaven per dividir aquestes parcel·les, i la matriu, que seria l'element dominant, que en aquest cas podria ser o bé la pineda en la part natural o bé el mateix espai agrícola. I com deia abans, és important mantenir aquests illots de vegetació natural que resten després de la transformació del territori, perquè són realment illes, són elements en els quals les diferents espècies es recolzen per poder tindre la seva difusió natural i poder recolonitzar espais que han sigut degradats o abandonats. És a dir, hem de pensar en una nova cultura del territori. Abans comentava a Marilén que es va fer fa uns anys, l'any 2006, un manifest que a més s'anomenava de Guardamar, perquè es va signar així al municipi, un manifest sobre la nova cultura del territori, com a iniciativa del Col·legi de Lleó i de l'Associació Espanyola de Lleó, i que es centrava precisament en la necessitat d'optimitzar els usos del territori d'una manera sostenible, basant-se precisament en una sèrie de principis que són molt lògics, però que malauradament es deixen de banda. El territori és un bé no renovable, encara que té una història de mil·lennis darrere, però és un bé no renovable. Dins d'una escala humana és com el sol. Quan nosaltres perdem el sol per erosió, per transformació, dins de l'escala humana, pràcticament geològica, no es pot aconseguir un mateix sol en el mateix potencial per al desenvolupament de la vegetació, per a l'assentament de la vida, d'una manera ràpida. És impensable. El territori és una realitat complexa, hi ha molts interessos, com he presentat abans, des del tema del clima, la necessitat d'aigua, la diversitat en la propietat del sistema, és a dir, són els mercats mateixos, els compromisos d'un estat en la balança econòmica, és a dir, que hi ha molts elements que influeixen dins d'aquest sistema. El territori conté valors ecològics, culturals i patrimonials que no es poden reduir al preu del sol. Hem d'aprendre a valorar el que tenim al voltant, els nostres arrels, el que posaren en marxa els nostres avantpassats i que són un testimoni de com tractar el territori i de fer les coses des d'un punt de vista més sostenible. Un territori ben gestionat constitueix un actiu econòmic de primer ordre, com deia també abans, el manteniment o el sosteniment d'un paisatge que sigui agradable per a la gent és un dels valors. Fa uns anys, el que ha inventat per Candel abans, quan vaig vindre a impartir també un curs d'estiu, vaig trobar un expo publicitari d'una de les urbanitzacions de la part del port esportiu i inventava com una gran cosa tot aquest desenvolupament urbanístic, serveis, etc., però deixava de banda el sistema de l'horta. No venia en la seva urbanització com un element dins d'un sistema envoltat per la natura, per cultius tradicionals, per una cultura arrelada a la terra, i era una cosa molt xocant per això, perquè era un dels elements principals per a vendre el municipi. Però ells es deixaven a banda i el que pretenien vendre era precisament la seva transformació i la seva urbanització. I precisament per això el planejament municipal ha de vetllar sempre per la preservació del nostre entorn. Així teniu la referència d'aquest manifest de Guardamar, el que es deia: manifestem des del nostre coneixement del medi ambient, la vida rural, la seva història i la seva cultura, que constitueixen un patrimoni ambiental i humà únic al món. Com heu vist, és una realitat, és únic al món perquè només n'hi ha 6 llocs en tota la Unió Europea on existeix aquest sistema d'horta tradicional, lligat a un sistema de regadiu de característiques singulars i fruit precisament d'aquesta saviesa hídrica multisecular. La necessitat de treure-li profit fins l'última gota d'aigua ha fet que aquest sistema
tinga la riquesa que té actualment. S'ha de reconèixer el treball desenvolupat pels països agricultors des de fa segles i hem de sentir-nos, per això deia, la pertinença al territori, aquest sentiment. Hem de sentir-nos responsables de la conservació d'aquest medi i de la seva transmissió a les generacions futures, la sostenibilitat, que sempre se'ns emplenava la boca quan començà tot el tema del medi ambient, de la difusió ambiental, de la divulgació, hem de fer-ho servir ara. I volem fer constar la necessitat urgent de mantenir aquests sistemes de reg tradicionals, de protegir i defensar el paisatge rural com a expressió d'aquesta interacció entre l'home i el seu entorn, valorar i promoure el coneixement del medi rural, reconèixer els valors de la vida rural. No és una cosa, encara que la major part de la gent viu a espais urbans o el que diem urbanites, però no hem d'oblidar que els nostres arrels i que hem d'estar sempre lligats a aquest sistema de la vida rural i promoure precisament la defensa dels usos tradicionals, agrícoles, ramaders, cinegètics, pesquers, sempre des d'un punt de vista de la sostenibilitat. Fomentar activitats innovadores, que són les que realment atrauen a un públic o a uns residents que poden ser un valor a llarg termini, no fer una recerca d'aquest valor a curt termini que pot esgotar els recursos que tenia al voltant, e instar sempre a les administracions públiques a la implantació d'estratègies, polítiques i instruments que possibiliten precisament aquest desenvolupament rural sostenible d'una manera eficaç, almenys que n'hi hagi bona voluntat per fer les coses. I hem de dir que tenim la possibilitat de decidir què és el que volem. Si no s'actua, el planejament municipal seguirà descoordinat, s'agreujarà la fragmentació del territori, es produirà un abandonament generalitzat de terres de cultiu perquè no n'hi haurà necessitat o ja no es faran servir precisament des d'aquest punt de vista econòmic, però sí que hem de buscar una necessitat o almenys un valor des d'un punt de vista ambiental. I com no, es produiria aquesta desaparició, com hem vist fa un moment en aquestes instantànies, en aquestes fotografies aèries, la desaparició d'un horta, d'un sistema mil·lenari. Què hem de fer? Posar-nos en marxa, actuar, aconseguir una ordenació territorial amb criteris regionals. No hem de pensar solament en el nostre municipi o en el nostre voltant, sinó més enllà. Està ara molt de moda tot el tema dels corredors, des d'un punt de vista ecològic, biològic. També és necessari fer corredors perquè es mantinguin les diferents espècies, perquè n'hi hagi una diversitat poblacional dins de les mateixes espècies i, com no, una riquesa ecològica. Integrar el disseny urbà dins del que tenim, sense renunciar en cap moment a la nostra realitat, promoure una gestió agrícola sostenible i afavorir aquesta sostenibilitat ambiental. I sempre pensar en un ús públic de l'horta. En altres espais, en altres sistemes agrícoles, el que s'ha fet precisament, ara que està molt de moda tot el tema dels cultius urbans, de les parcel·les urbans, el que s'ha fet és recuperar precisament aquests sistemes agrícoles que han quedat acantonats, que han quedat tancats dins de les ciutats, recuperar-los per promoure una altra volta aquest retorn a la terra que és el necessari per identificar-nos precisament en els sistemes ambientals. I per finalitzar, només recordar quina és la recepta, quins són els elements que formen part d'aquesta sostenibilitat, i hem de pensar sempre en l'equilibri ambiental, el desenvolupament econòmic i, com no, també en el desenvolupament social. En cap moment hem de posar-nos d'esquenes al desenvolupament, però sempre fent les coses d'una manera equilibrada es pot trobar una solució que pot ser que no haguérem pensat abans. És a dir, el sistema ha de ser ecològicament saludable, econòmicament viable, perquè és una realitat, hem de viure d'alguna cosa, i socialment just.
I per acabar, recordar també els 100 anys de Miguel Hernández, molt proper, en eixe poema en el que deia: haciendo el hortelano, hoy en este solaz de regadío de mi huerto me quedo. No quiero más ciudad que me reduce su visión y su mundo me da miedo. I com deia Franz Fischler, que fou responsable d'Agricultura a l'any 2000 a la Unió Europea, en Junts i Ombres, però sí que tingué raó quan digui: quan mor el món rural també desapareix una part important o una part de les ciutats. I per la meva part, moltes gràcies.